En el camí a la declaració de la Festa de la Mare de Déu de la Salut com a Patrimoni Cultural Immaterial per la UNESCO, els protagonistes parlen. Els testimonis d'aquells que fan possible la festa són un element imprescindible en este moment històric per al nostre poble. Sense ells no seria possible. Per a la gent del poble quizás sigui una cosa que arriba un poquet a ser molt important i a la vegada un poquet de rutina, no? Això ho veureu tots els anys el mateix, però penso que de cara a que la gent pugui veure o a que pugui ser conegut en la resta d'Espanya o del món, és una cosa molt important, no? Donar a conèixer el nostre poble i el que hem viscut tota la vida, el que és la nostra tradició, el nostre sello d'identitat. Per si la festa penso que ja està molt estesa i la gent la coneix molt, però bueno, sempre és el poder aplegar a molt més puestos que la gent no sé, ho pugui conèixer en molts llocs i pugui reportar també que tot el que és la nostra població és fora de les nostres fronteres. El nostre paper és un poquet anar darrere, no? Encara que pràcticament comencem el que és la festa en el concert de la nit del retorn, en quant a la processó, quizás estem un poc darrere, però recordem també la composició que va fer al seu moment Amando Blanquer, quan va estar de director de la nostra societat, que va fer rituals i danses d'Algemesí, reflejant un poquet tot el que era la processó. I en l'última part està el que és l'entrada de la processó. Ahir se viu tot, no? Se viu el colorit que té totes les músiques, tots els balls, i el fondo és l'himne d'Algemesí de la banda. Penso que és una part, encara que estem al final de la processó, penso que som també una part colorista i fica el seu to musical dins de la festa.